La ME té sentit doncs, perquè és més proper al ciutadà. Llavors el que s'ha de fer és que cada servei del ciutadà estigui a cada administració concreta, no? El que no té sentit és que des de l'Ajuntament es digui la Generalitat el que ha de fer, la Generalitat que digui a l'Estat el que ha de fer, no? Si l'entitat té certs serveis, aquests serveis els pot donar i són perfectament rentables i lògics. El 70% d'ajuntaments són més petits que Valldoreix. Per tant, no és antiecològic o antieconòmic, no? Respecte a la plaça de centralitat i els pisos, hauríem de diferenciar el que són els pisos i el que és la plaça de centralitat, perquè de pisos s'està parlant a tres llocs. Un es parla de pisos a la centralitat, l'altre es parla de pisos a l'estació i l'altre es parla de pisos a la zona nova que s'està fent a Mas Fuster, no? Llavors, respecte als de l'estació, l'estació necessitem el pàrquing i per tant els pisos no hi fan res en allà. El pàrquing és necessari, hem de poder anar al mercat, hem de poder anar a Barcelona, és una cosa necessària, no pot ser de pagament perquè si és de pagament la gent ja directament a Barcelona hi paga i per tant pisos a l'estació no tenen cap sentit. Els pisos a la centralitat tampoc tindrien sentit, l'únic motiu que podrien tenir sentit és si donessin vida a la centralitat. És a dir, a Valldoreix necessitem un lloc, una plaça, on te puguis dir, vaig a veure qui trobo a plaça, de manera informal, sobretot pels joves, i on si el fet d'haver-hi pisos fa que aquesta plaça tingui més vida, llavors sí que seria útil. Jo he estat preguntant amb diferents tècnics i em dóna la impressió que no donen aquesta vida, aquests pisos. Per tant, en principi, seria millor tindre la plaça de vida d'alguna altra manera, no utilitzar aquest espai per pisos i també doncs, posar la vivenda social a una altra banda o, com explicaré més endavant, doncs, amb una altra solució, no? Per tant, a la centralitat, els pisos, sense parlar d'altres coses que hi ha a la centralitat, jo crec que tampoc no farien falta. Llavors, en quant a la vivenda social, de com solucionem el problema de la vivenda social, hauríem de diferenciar di diferents temes, jo crec que són bastant importants, no? Una cosa és quan la societat té problemes, a vegades has de solucionar el símptoma del problema doncs, perquè la gent pugui seguir menjant, però és més important solucionar la causa, no? Llavors, l'important dels pisos socials és que no hauria d'haver-hi gent que necessiti pisos socials. Per tant, és molt més important solucionar els desequilibris socials que no pas fer pisos socials. Dit això, doncs, si hi ha gent que necessita pisos socials, doncs haurem de fer pisos socials. Però és molt més important solucionar les causes. Ara no entraré a solucionar les causes perquè no seria competència de Valldoreix, però sí que alguna cosa hi podríem fer. Però respecte a solucionar la necessitat concreta dels pisos, Valldoreix tenim altres maneres de solucionar-ho que no són com Barcelona o com Sant Cugat. La gent que viu a Barcelona, que viu a Sant Cugat, viu en un pis i ons no pot donar solucions a altres persones. En canvi, a Valldoreix tenim cases grans que perfectament els mateixos valldoreixencs podem donar solucions. I, de fet, molts valldoreixencs estan fent solucions d'aquest estil. Jo conec gent que està separada, que el marit viu a baix i la dona viu a dalt. A Sant Cugat han de buscar un pis de vivenda social per poder viure separats. En canvi, a Valldoreix no cal. Ells mateixos han trobat una solució. Clar, això avui dia està prohibit. Hi ha gent que ho està fent, però no pots fer dues cuines. Clar, no és lògic, no? Conec gent gran que està llogant el pis de dalt amb altres persones i amb aquests diners pot sobreviure i pot seguir vivint. Això a Sant Cugat tampoc no pots fer-ho. A Valldoreix sí. Llavors hem de diferenciar Valldoreix, el que dèiem abans, de per què Valldoreix ha de ser diferent, perquè Valldoreix és diferent que Sant Cugat i per tant l'administració de Valldoreix pot tractar a la gent de Valldoreix diferent, perquè sabem que són diferents. Referent a la plaça de centralitat, l'important de la plaça de centralitat és que cridi l'atenció de la gent i la gent vagi a veure què trobo. Això vol dir que tenen que haver-hi diferents activitats que atraiguin gent, perquè així sempre hi hagi gent allà, no? La que és més necessària, per lo que he anat veient jo parlant amb la gent, és el teatre. Un teatre polivalent que realment funcioni, no com la nau que hi ha ara que reverbera molt i que quan passa un cotxe se sent molt soroll. Llavors el teatre per mi és el més important, no? El supermercat, jo pel que he anat veient no crida gent. Anem al Mercadona i veureu la quantitat de parades que hi han previstes a davant del Mercadona, de botigues, i estan buides. Vol dir que la gent va al supermercat, carrega el cotxe i no deixes el cotxe carregat. Te'n vas a buidar-lo perquè si no trenquen el vidre, no? Per tant, un supermercat en principi no crida, no? Referent a la mobilitat i als canvis de direccions, em refereixo al mateix que he dit abans, no? Valldoreix és diferent
d'altres zones i per tant hem de mirar les solucions que hem estat fent els valldoreixencs. Llavors, si hi ha molts pocs cotxes, perfectament ens podem anar cruzant, excepte en diferents punts en què realment hi havia més punts crítics i es podien solucionar. Llavors, la solució que hi havia abans, en què faltava arreglar alguna cosa, jo crec que és molt millor que no pas les direccions úniques, on la gent corre molt més, ha de fer molta més volta i acaba passant per carrers que no estan previstos per passar cotxes que són peatonals i on ara hi ha hagut bastants accidents amb zones d'aquestes peatonals. I per tant, doncs, creiem que és molt més perillós el del sentit únic. No? El que jo no faria tampoc és tornar de cop i volta al sistema anterior, sinó que aniríem fent amb diàleg, anant veient amb els veïns i anar tornant a un sistema mix entre l'anterior i aquest. És a dir, el que seria l'evolució de l'anterior vers aquest sense arribar a la solució que s'ha fet que obliga a donar tantes voltes als veïns. No? Les freqüències que hi ha actualment, la veritat és que no les sé, perquè el ple ha aprovat una cosa, jo veig que hi ha unes altres, i arriba un moment que no sabem bé què és el que s'ha fet. El que he vist al ple m'ha semblat que era com retrocedir amb un error que s'havia fet, la qual cosa em sembla bé, i el que ja passa amb els autobusos és la interconnexió de barris de Valldoreix. O sigui, a Valldoreix tenim un problema que tots els carrers passen per les vies principals i no hi ha una interconnexió. Els autobusos donen moltes voltes i triguen molta estona poder donar tota la volta. Si hi haguessin interconnexions de tal manera que l'autobús no passés dues vegades per la plaça del Mar Roig, sinó que hagués de passar només una sola, la volta es podria fer en 20 minuts i doncs seria molt millor. Potser no et faria falta tres línies, sinó que amb dues línies passant cada 20 minuts seria molt millor. Els meus fills les agafen molt i hi ha dues línies que els és igual quin agafar. No, la 1 i la 3 fan la mateixa hora i m'arriben a la mateixa hora, per tant no em fan falta tantes línies. És un problema que estiguin més ben estructurades. No? Referent al tema dels boscos, és un problema, jo crec, a nivell de Catalunya. Evidentment, des de Valldoreix podríem fer alguna cosa, perquè Valldoreix té la competència de gestió de boscos, però és un problema general i que segurament des de la Generalitat s'haurien de fer més solucions. Jo he anat sentint que s'estan fent solucions en la bona línia, que és d'aconseguir l'explotació de la biomassa. És a dir, anar netejant els boscos i aquesta biomassa que es treu, triturar-la i fer-la servir per calefacció, fer pèlets. Jo a casa meva tinc una caldera de pèlets, doncs hi ha molta gent que ja està incorporant aquesta tecnologia i és lo lògic. És a dir, hi ha tants incendis a l'estiu perquè no s'estan gestionant bé els boscos. I com que no gestionem bé els boscos, existeix massa forestal dintre els boscos que acaba cremant i on s'ha de poder gestionar correctament. A Itàlia ho estan fent. Si a Itàlia ho estan fent, aquí també ho podem fer. I Catalunya és molt rica en boscos. Per què importem tant petroli tenint boscos aquí? Ara, això, implementar-ho a Valldoreix serà una mica més costós, però sé que des de Sant Cugat i des de tot el que és la comarca s'està fent un lloc per tal de poder acopiar aquesta biomassa i jo crec que es podrà solucionar. Des de Valldoreix haurem d'apretar, no haurem de solucionar nosaltres sols, però jo crec que ho podrem fer perquè ja les administracions s'han donat compte de l'error que significa no gestionar bé els boscos. No? Referent als esports i als equipaments dels esports, evidentment que estaria molt bé que Sant Cugat deixés el pavelló per Valldoreix. El que passa és una cosa que s'ha intentat i és difícil i jo no em trobo un cor de poder-ho prometre. Puc intentar-ho defensar, però és una cosa complicada administrativament. No? Però hi ha solucions de que les associacions, els esports, en el fons és una associació, les associacions tenen que poder autogestionar-se, no? Llavors hauríem d'aconseguir que aquestes associacions esportives puguin anar doncs, trobant solucions elles mateixes. Una de les solucions que podria ara posar sobre la taula aquí, s'hauria de parlar amb l'Institut Arnau Cadell, però per exemple l'Institut Arnau Cadell té moltes pistes que a les tardes no es fan servir. Es podria arribar amb una espècie de conveni, en lloc de fer una pista nova que costarà molts diners, doncs poder donar aquests diners a l'Arnau Cadell que els serveixi per fer altres coses i en el temps que no fan servir les pistes, doncs que es puguin fer servir per la gent. A lo millor, per exemple, posant llums que vagin amb diners, hi haurien molta gent gran que vol fer esport també a la nit, que aniria a jugar a la nit i pagaria. Li sortiria més barat que en un altre lloc i amb aquests diners doncs l'Arnau Cadell podria fer solucions. No? És una cosa que s'hauria de parlar amb l'Arnau Cadell, jo ara no puc prometre sense que ells diguin, no? Però solucions d'aquest estil hi ha, i es tracta de parlar, gestionar i buscar-les. No?
si l'AMD de Valldoreix és prou transparent o no, només teniu que mirar a la pàgina la transparència de l'AMD. Veureu que la meitat de les coses no funcionen, veureu que diu, per exemple, quines empreses concessionàries existeixen, i et diu els noms, però no diu què està concedit. El lògic és que amb els diners de Valldoreix estem pagant a aquestes empreses, doncs s'hauria de saber què fan, quins diners estan gestionant, quina quantitat, quins resultats donen. Tot això ho haurien de veure els valldoreixencs, i no estan. Hi ha moltes més coses que haurien de tenir. Els informatius de l'AMD acostumen a ser aigua passada, són propaganda, no és una transparència del que farem. O, per exemple, també altres coses, per dir exemples només, podríem dir moltes més, però qui coneix quan ha sortit feina a l'AMD? Ningú. La gent de Valldoreix no ens hem enterat. El lògic és que la gent de Valldoreix sàpigues que hi ha feina i anem. Vés a mirar la gent que treballa a l'AMD. La majoria no són de Valldoreix. Com se n'han enterat, no? Doncs no és lògic. La gent de Valldoreix ens hauríem d'enterar primer. Si després n'hi ha un de fora que és millor, doncs evidentment té tot el dret a poder entrar, no? Però el que no pot ser és que no ens enterem, que no existeixi aquesta transparència de que existeix feina a l'AMD. Hi hauria moltes més coses, que jo crec que la transparència és una de les coses que més es poden millorar a l'administració de l'AMD. Deixem altres administracions que també, no? Però a l'administració de l'AMD li falta molt, és una assignatura pendent. I referent a la participació ciutadana, doncs el mateix de la transparència, és quasi una conseqüència. És a dir, si no hi ha transparència, si els ciutadans no sabem el que s'està fent, com podem participar? Per exemple, ara estem al Montmany. Què vol fer l'administració del Montmany? Fa 4 anys que existeix el Montmany i és de l'administració. No sabem què s'està coent. No sabem què estan preveient de posar. Si poden posar coses interessants i coses que no. S'han de posar coses que permetin ingressos per poder fer el manteniment. D'acord, però també s'han de posar coses útils pel poble. Per exemple, el Museu de Valldoreix, tot el material del Museu de Valldoreix que estava a la parròquia, ara el té l'AMD. Doncs hauria de poder estar aquí, no? Hi ha molts detalls de participació. Una cosa és la informació, de que tinguem la informació, de que sapiguem el que hi ha. Per exemple, mai no sabem els metros que hi ha, per tant no sabem el que s'hi pot fer. I l'altra ja seria el com es fa la participació. O sigui, el moment en què tu estàs fent participació i ja tens dirigit el resultat, molt malament, la gent deixa de participar. I això ha passat, no? Per exemple, tot el que és els carrers, totes les direccions que es va fer participació, moltes vegades s'està dient, no, és que els carrers es van decidir en participació. Però altres vegades es contesta dient, no, és que els carrers els van decidir el govern d'abans. Llavors a mi que m'expliquin com és possible que tot aquest garbuix dels carrers l'hagi decidit el govern d'abans i a més l'hagin fet amb participació. No és lògic, no? Aquí hi ha alguna cosa que no va, vol dir que la participació estava molt dirigida, que ja sabien com acabaria i que ja te la donen per feta. I això no és participació, això l'únic que fa és cremar la gent i fer que la gent no participi, és totalment el contrari. Per tant, crec que falta molta cosa a fer. I doncs, jo personalment sóc una persona que he estat en moltes entitats, treballant a la Creu Roja. Jo vaig ser director de Creu Roja, quan vaig acabar de ser director vaig ser monitor, i la persona que era director estava molt contenta de que jo estigués de director perquè no interferia amb ell. Jo tinc una experiència de no interferir amb la gent, de deixar-la participar, i crec que és el que s'ha de fer, d'estar amb les entitats, amb la gent i ajudar que les coses surtin, no? Com es pot aprofitar el Montmany? Torno al mateix d'abans. Un servidor és candidat, he estat molts anys al Consell de la Vila, he demanat que se'n digui el que hi ha i en aquest moment no sé quants metres quadrats hi han disponibles. Per tant, se'm fa molt difícil de poder dir això es pot fer i això no es pot fer. Per tant, jo no em puc casar, no puc agafar un compromís del que es pot fer i el que no. Puc donar idees molt maques, però clar, no, sense saber segur si es poden fer o no. Per exemple, l'Ortiga és una molt bona cosa, que tots els terrenys que hi ha, doncs hi hagi una associació, una entitat que li donguin un ús social amb aquests terrenys, que es faci un cultiu ecològic i que serveixin per formació de la gent i que la gent pugui gaudir de la natura, és una molt bona cosa a fer, però no és l'únic. El museu, doncs perfectament podrien ser unes quantes sales. Serien les sales més emblemàtiques, potser, de la Masia, però no cal que siguin totes, no? Una zona, doncs, de recuperació de la natura, o per veure els ocells, o per veure com fan niu, o per recuperar la fauna.
Hi hauria moltes coses, també fins i tot potser podria haver-hi una escola, he sentit que hi ha escoles que estan buscant terreny doncs, per aquí a Sant Cugat, o una universitat. Clar, la universitat, tal com estava abans, hauria pogut ser molt més fàcil, ara em sembla que no es pot construir més, per tant la universitat es quedaria petit. No? Però també fa falta algú que doni ingressos, no sé si potser algun restaurant o alguna cosa, s'hauria de buscar algú que doni ingressos perquè tot això és molt bonic, però si no hi ha diners per poder-ho mantenir, doncs no pot ser. Per tant, hauríem de buscar alguna cosa que potser no sigui tan maca, però que et pugui donar alguns ingressos. I després Montmany està en un lloc privilegiat, on tenim accés a tota la natura, podem anar a la salut, podem veure moltes coses, i tota la interconnexió, i que des d'aquí hi hagi un centre en què puguis saber el que tens al voltant, i com anar a la Rierada, com anar a la Colònia, com anar a la Cantera d'Erta, tot això doncs, hauria de poder-hi haver, fos el centre neuràlgic doncs, de Valldoreix, potser. I algunes coses que potser s'estan mirant de posar a la centralitat, doncs també podrien estar en el Montmany i tenir potser dos centralitats. I per què no? Potser la centralitat que sigui el Montmany. Això ho podríem parlar al Consell de la Vila i amb la gent i anar veient avantatges i inconvenients. No? Jo tampoc no tinc la vareta màgica i no sóc el millor de Valldoreix per tenir les millors solucions. No? Es tracta d'escoltar i el que dèiem, de participar i posar les cartes sobre la taula perquè la gent puguem parlar-ne i veure què és millor i què no ho és. No? Referent al tema de que em presenti sol sense cap altre partit que em recolzi, per tant vol dir que en el cas que guanyés la presidència, que només em presento la presidència, dintre del govern de l'AMD hi haurien 8 vocals que no serien dels meus, entre cometes. Perquè jo no entenc que això dels meus, o sigui, dic dels meus per fer servir el llenguatge que la gent s'entén, però per mi dels meus són tota la gent de Valldoreix, per tant les 8 persones que em posin jo crec que seran persones com cal, que defensaran els interessos de Valldoreix i per tant ens podrem entendre. Llavors, per mi no és cap problema doncs, que un servidor pogués ser el president i hi hagi 8 persones que des de Sant Cugat m'han dit et toquen aquests en funció del que la gent ha votat. Doncs amb les 8 persones que estiguin en el govern doncs, treballarem conjuntament colze a colze. Jo he estat mirant els programes i hi ha moltes coses que són comunes. Si molta gent ens ha vist en el mercadet de l'estació, ens hem creuat, estem parlant contínuament entre nosaltres i hi ha molt bon rotllo. Per què no pot estar aquest mateix bon rotllo a l'AMD? No? Això per un costat, per tant, jo crec que ens entendrem perfectament dins de l'AMD. Per un altre costat, cal tenir present que això de que el president es voti per separat no és una animalada que un polític va decidir un dia agafar una llei mal feta, sinó que té un sentit i un sentit democràtic que és molt més democràtic que no pas Sant Cugat. És a dir, a Sant Cugat i a qualsevol altre ajuntament la gent elegeix el poder legislatiu, que és el ple, i el ple elegeix l'executiu. Per tant, el poder executiu, que és l'alcalde, depèn totalment del ple. I per tant no es controlen. Recordem que les bases de les democràcies és que els poders estiguin separats. En canvi, a l'entitat municipal descentralitzada, el poder executiu, que és el president, elegeix directament el poble. I llavors el president, el poder executiu, controla el poder legislatiu, que és el ple. I el ple, que és el poder legislatiu, controla el poder executiu, que és el president. Per tant, jo crec que és molt més democràtic en aquest sentit. I referent de si és possible o no entendre's, doncs, com que estàvem dient que és la separació de poders, hi han moltes coses que decideix directament el poder executiu, que no cal entendre's en tot. El ple es troba cada 2 mesos i cada 2 mesos decideix 5 coses, que són les que decideix el ple. Totes les altres coses les fa el president. El ple diu, has d'actuar d'aquesta manera, que és el poder legislatiu. I el president és el que actua d'aquesta manera. Per entendre'ns de manera ràpid, el ple decideix el pressupost. I li diuen al president, tens 30.000 euros per arreglar carrers. I el president és el que parlant amb la gent decideix, s'arregla aquest carrer i aquest carrer. El ple no li pot dir, arregla'm el carrer de casa meva. No, és el president el que decideix aquest carrer fa falta. El ple li pot dir arregla els carrers que estiguin més desfets, que tinguin els diferents criteris, però el que decideix és el president. Per tant, no és ingovernable. O sigui, el 90% de la feina del president no depèn del ple, la pot fer directament sense el ple. Sí que és cert que les coses més importants depenen del ple, els grans projectes, tot això que estàvem comentant del Montmany, però tot això és evident que has de parlar amb el ple i amb el Consell de la Vila i amb la gent i ens hem de posar d'acord. No es tracta que el president digui, pues el Montmany es farà no sé quina animalada. Evidentment que no, no, no té cap sentit. Per tant, l'únic que passa, si no són del mateix color, és que el president no podrà fer bestieses i això ja m'està bé. Llavors jo em presento amb la convicció que això funcionarà així i jo faré un govern de concentració perquè tothom participi i siguem tot d'una unitat que treballi pel poble.
Per mi el principal repte és que ens entenguem com a persones i que la participació sigui real. És a dir, que no sigui una participació només de cara a la galeria, de poder dir que estem participant, sinó que s'escolti realment els valldoreixencs, que és el que he anat dient al llarg de l'entrevista. No? Que les associacions realment participin. És a dir, tothom no pot participar a l'EMD, però sí que podem participar amb associacions i les associacions que participin al Consell de la Vila. No? En aquest moment a vegades sembla com si l'EMD fos la principal associació de Valldoreix i que té els recursos. Ara no fa gaire doncs, van organitzar una gran xerrada que els va costar molts diners, van anar-hi 50 persones, no? O els concerts doncs, que han pogut fer en el Castell de Canals, també van 50 persones. Hi ha moltes associacions de Valldoreix que fan activitats que venen 50 persones amb molt menys recursos. No? Jo, per exemple, he estat muntant la Cavalcada de Reis durant molts anys i al final doncs, resulta que no me l'han deixat muntar perquè la volen muntar des de l'EMD. No? O l'EMD doncs, que s'ha posat a muntar l'Aplec de la Salut i com que plovia a les 5 de la matinada el van anul·lar i a les 9 feia un sol espaterrant, un sol d'aquells bestials que pocs anys al mes d'octubre l'hem tingut i l'han anul·lat. No? Doncs això no pot ser, s'ha de permetre que participin i que la gent doncs, fem les coses al nostre gust. L'EMD s'ha de limitar a donar les eines, a posar els recursos perquè tothom tingui les mateixes possibilitats de participar. No? Per què haig de guanyar? Per què haig de guanyar jo les eleccions el dia 24? Doncs jo diria més que res, el més important, més que pels projectes, que són molt iguals i tots podríem anar treballant, per la manera de fer, per l'estil. Perquè realment jo sóc participatiu, perquè he estat amb associacions tota la vida, perquè he estat treballant per Valldoreix, a la Cavalcada, amb diferents associacions, perquè sóc dialogant, perquè m'entenc amb la gent, perquè estic convençut de que la participació és el més important. Perquè no es tracta de que les 9 persones del ple, 4 estiguin contra els altres 5, sinó que siguin 9 persones treballant pel poble i no només aquestes persones, sinó tot el Consell de la Vila treballant. I jo crec que això és el més important i crec que sóc la persona que tinc aquesta experiència, que puc aportar aquest diferencial per la meva història, perquè conec Valldoreix, perquè m'agrada, perquè el vic i perquè estic convençut que les coses poden fer millor i que la societat serà millor si només si les persones que estem a la societat treballem perquè sigui millor.